Estoy muy contenta, pero en mucho tiempo me pasó muy mal ver a mi padre y al cabo de tanto. Porque yo no sé por qué hacían, pues ya la habían matado, porque no lo podíamos llevar. Si no pidíamos nada a nadie más que llevárnoslo. Tot apunta que aquestes restes que s'han localitzat al cementiri del Regués són les del seu pare, el maqui Francisco Serrano, mort fa 66 anys. Està boca terrosa, això és un senyal de mala mort. Era doncs, la manera en què enterraven a les persones que no eren desitjables. Aquest mal enterrament, l'impacte d'orifici de la bala, són aquests trets que ens indiquen que, vaja, amb molta certesa doncs, es tracti de Francisco Serrano, del maquis Francisco Serrano. Va morir d'un tret que li van disparar al maluc quan ell i un altre maqui, popularment conegut com la Pastora, intentaven assaltar una masia d'una família benestant. Fa uns anys, els parents van reclamar la recuperació de les restes quan un veí del Regués va revelar que va ser enterrat al cementiri del poble. Aquí, aquell dia, havia de Guàrdia Civil. Con un montón de estrellas, ellos era un éxito terrible. Sí. Y claro, en aquel momento aquello quedó muy, muy grabado. Y la memoria siempre se ha ido recordando. Sí. La família de Francisco Serrano vol enterrar-lo al seu poble, a Castellote, Terol. Abans d'entregar les restes, però la Direcció General de Memòria Democràtica ha de confirmar la identitat mitjançant el creuament de mostres d'ADN, un procés que encara pot tardar uns mesos. Víctor Sorribes, TV3, El Regués.